Jo crec que el Madrid a la contra és molt difícil d'aturar. Jo crec que tenim que estar molt ben replegats, ben a defensa i bueno, després en atac pues, jugar com sempre juguem. No? Segur que serà un partit molt difícil, que costarà molt guanyar aquest partit, però és vital no? Guanyar al camp del Madrid. Amb Pedro, amb Neymar, pues, amb Alexis juguem més oberts, també Andrés és més de tancar dins, però el meu lloc sempre és el mateix. No? M'agrada pujar a la banda molt i no canvia gaire a l'hora de jugar jo. Jo crec que no hi ha favorits en un clàssic com aquest. És veritat que estan per davant nostra i necessitem guanyar aquest partit per aspirar també a la Lliga, però jo crec que en aquest partit no hi ha favorit. ¿No? Bueno, son dos cracks mundiales. Yo siempre lo he dicho que me quedo con Leo, no porque juegue en su equipo, sino cuando ya estaba en Valencia pues pensaba lo mismo. De Cristiano hay que ser honestos y es una bestia, es un jugador muy importante para el Real Madrid y pues cuando a lo mejor el Madrid no tiene su día siempre aparece él.